Els creadors de l'exposició de 1929. Any 1970. Obra de Robert Chabot Vasconcel. Aquesta escultura inaugurada l'any 1970 inaugura els que van idear l'exposició d'indústries elèctriques abans de la Primera Guerra Mundial. Aquesta exposició va acabar convertint-se en l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929. Al pedestal hi apareixen els noms de dos polítics, Joan Pich i Pont i Francesc Cambó i Batlle, en una inscripció. Los que idearon y realizaron la Exposición Internacional de Barcelona de 1929. Mensaje y cita de hermandad, 1970. Joan Pich i Pont y Francisco Cambó Batlle, barón de Viver, marqués de Foronda. Sobre el pedestal hi ha una figura d'una nena nua amb la barbeta sobre el genoll. Aquesta escultura és de marbre. Es va aprofitar l'escultura Meditació, obra de Chabot, deixeble de Rodin, que havia estat premiada en l'Exposició Nacional de Belles Arts de Barcelona. L'escultor és Robert Chabot Vasconcel. Està situada en una zona enjardinada entre els carrers del Fibés i l'Avinguda de l'Estadi, a Montjuïc. Esta escultura inaugurada en 1970 homenajea a los que idearon la exposición de industrias eléctricas antes de la Primera Guerra Mundial. Esta exposición terminó convirtiéndose en la Exposición Internacional de Barcelona de 1929. En el pedestal aparecen los nombres de dos políticos, Joan Pich i Pont y Francesc Cambó i Batlle, en una inscripción. Los que idearon y realizaron la Exposición Internacional de Barcelona de 1929. Mensaje y cita de Hermandad, 1970. Joan Pich i Pont, Francisco Cambó i Batlle, barón de Viver, marqués de Foronda. Sobre el pedestal está la figura de una niña desnuda con la barbilla sobre la rodilla. Esta escultura es de mármol. Se aprovechó la escultura Meditación, obra de Chabot, discípulo de Rodin, que había sido premiada en una Exposición Nacional de Bellas Artes de Barcelona. El escultor es Robert Chabot Vasconcel. Está situada en una zona ajardinada entre la calle de los Viveros i l'avenida del Estadio, en Montjuïc. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News i compártelos en la red.